Se llama ¿cuál es, Camila? Aquí veiem la parada de Sagrada Família tancada per inundació d'aigua. Vaja dia, entre la manifestació i la inundació. O Sant Pau? Pot anar també a Sant Pau, allà dalt. A dalt de tot fins a Sant Pau. No, més o menys el que m'ho has dit, no? Perquè estava... Sí, perquè t'he vist directe i... Directe. Sí. Allí sí que puc, però la 2. Molt bona nit. Aquí veiem els arbres a prop de la Sagrada Família, com han quedat després de la tempesta. Bueno, explica. Entrará por aquí. Pero ¿qué han derribado aquí? El muro que había. El muro, y eso es la capilla, ¿no? Sí. De la Sagrada Familia, sí. Cripta. La cripta.